Pa de barra. Un tomàquet de penjar. Oli d'oliva verge extra. Fuet. Com sempre, abans de començar, ens rentem les mans. Tallem el pa per la meitat. Ara farem el pa amb tomàquet, típic de Catalunya. Us preguntareu quin secret té un entrepà de fuet. Doncs aquí n'hi ha un. Es tracta de tallar un bon tros de fuet. El pelem. I el tallem a tires en lloc de fer-lo a rodanxes. El gust és ben diferent. Posem el fuet al pa i llestos. Això m'ho feia la meva mare quan jo era un nen. I ara ho faig als meus fills i la meva dona, i els hi encanta. Proveu-ho. Ja veureu que bo.